Ticket here. Per arribar a l'estadi has de caminar per uns jardins que estan bastant xulos i ple de naturalesa, hi ha bastantes cases per aquí, però com veieu, tota l'estona plovent. I el lloc està molt guapo perquè aquí, en el carrer principal que va cap a l'estadi, hi ha cases on viuen futbolistes i hi ha aparcats aquí uns cotxassos que mare meva. Estem caminant pel barri residencial que està aquí al costat de Craven Cottage i és preciós perquè cada casa és un color i és una zona bastant luxosa que està justament enganxada a l'estadi. Si us fixeu, tu pots sortir a casa i a 10 segons tens l'estadi, o sigui, sembla unes altres cases que estan enganxades. Un estadi totalment diferent, que no està al centre de la ciutat, sinó que està en un barri residencial al costat del riu Tàmesis i no sé, és diferent i a mi m'agrada molt, és essència del futbol anglès. Buah! Come on, Bella. Estem ara al riu Tàmesis, que està literalment enganxat a l'estadi, és a dir, l'estadi està sobre del riu i això és un altre barri de cases que també està enganxat, és una urbanització molt gran que es diu River Gardens i són com urbanitzacions privades que costen un dineral increïble. I anem a veure el Fulham que juga contra el Crystal Palace, serà un partidàs i hem passat de l'estadi del Tottenham, que és un estadi supermodern que han invertit molts diners, a un dels estadis més antics del futbol anglès que el van inaugurar el 1896. Anem a entrar al camp del Fulham, que l'entrada és superpetitona, crec que hauré d'entrar de costat. Hi, what's up? Hello, man. Uah, aquí, de costat, així, The ticket, here. Voleu flipar encara més, les cadires són de fusta. Una de les zones més mítiques de l'estadi és un balcó que està literalment dins de l'estadi i que el club utilitza per fer VIPs. És a dir, aquí els aficionats poden pagar per veure el partit des del balcó d'una casa. Increïble. Una altra curiositat del camp del Fulham és que abans del partit em pots fer uns partiditos al FIFA.